la plaça de la Vila ha acollit una nova jornada castellera, aquest cop per celebrar el primer aniversari dels castellers de Viladecans. Les colles de Santa Coloma, de Gavà i de Viladecans han estat les protagonistes d'una jornada que ha comptat amb una gran participació. Estem molt orgullosos ara mateix d'aquest poble. Vull dir, hem viscut ja unes diades com la de Festa Major en la plaça estava plena. Esperem avui que torni a estar plena i totes les dies que puguem viure aquí ho tinguem així. Perquè vull dir, ho haig de dir, hem tingut dos assajos aquí especials a la plaça on va haver-hi molta gent que va vindre a mirar-nos. Ara esperem que a poc aquesta gent es vagi ficant i merci per aquesta actitud que té tot el poble en si, volcant-se amb nosaltres, amb la colla castellera. Per concloure aquesta jornada històrica, els castellers de Viladecans han realitzat la seva millor actuació, completant per primer cop tres castells de 6,5.